Hem anat seguint més del que us imagineu, poc o molt, la problemàtica d'haver de governar un poble que té el ventall polític de manera tan complicada com l'heu tingut aquests darrers 4 anys. Per tant, ja d'entrada, poder venir aquí i poder-li dir a en Llessuí, diu, home, Llessuí, te n'has sortit. Te n'has sortit perquè durant 4 anys has pogut estar aquí, per entendre'ns, equilibrant i gestionant el poble i tirant-lo endavant, no? Malgrat que el panorama del ple, el panorama dels diferents grups que hi eren representats, no era fàcil. No era gens fàcil. I per tant, doncs bé, genera un punt de satisfacció trobar-se gent arreu del país, també aquí a Sant Pere de Vilamajor, doncs que amb mà esquerra és capaç d'anar engrescant a prou gent, però finalment per anar tirant endavant els projectes, no? Ell ha plantejat part de les coses que s'han anat fent, que segurament són moltes més de les que ell ha dit aquí mateix, que vosaltres poc o molt constateu, que vosaltres ja podeu gaudir, de les quals vosaltres ja en podeu viure, no? I per tant, a vegades, la millor manera de passar comptes és la feina feta. I en Llessuí, i la gent, i en Josep, en Josep, en Llessuí, li dieu Josep o li dieu Llessuí? Com li dieu? Llessuí? Josep Maria? Ai, Josep Maria, ostres. Jo li dic Llessuí, jo li diré Llessuí. Més fàcil recordar els cognoms que no pas els noms, si no em faig un embolic de por. I com que poc o molt sempre li he anat dient Llessuí, en Llessuí té una característica que val la pena de ressaltar. Ell hi passa una mica, no de puntetes, perquè ell se'n sent orgullós, de ser algú que, sense haver nascut aquí, vas venir fa, què, 11 o 12 anys? 11 anys. Va venir fa 11 anys, i s'ho estima... Ara millor. I s'ho estima tant com perquè repeteixi. Fixeu-vos-hi bé i valoreu, no és freqüent trobar gent que sap el que vol dir ser alcalde, que sap el que vol dir estar en un grup municipal, en un grup municipal, en un plenari, per entendre'ns, tan atomitzat, que per tant ha patit, que ha hagut de continuar fent les seves coses, i que sap el panorama que hi ha, i que molt probablement el que hauria de fer és apretar a córrer i marxar corrent. I que no apreta a córrer i no se'n va corrent, sinó que vol continuar. I jo crec que aquí, ho sabeu tots de sobres, el que esteu fent avui aquí, el que no us ha enganyat ningú, no? Veniu aquí i heu vingut perquè entenc que hi ha un cert testimoniatge, un cert recolzament a la feina que en Llessuí ha fet. En Llessuí, quan dic ell, dic ell i tota la seva gent. Els que hi han estat fins ara, els que estan i fins ara ja decideixen plegar, els que entren de nou, tots, tots. Però és un cert testimoniatge i reconeixement, Llessuí, el que has fet, el que vols continuar fent. I aquest punt que teniu una mica desbojarrats, de dir que carai, qui t'ho ha manat? Perquè a tu no t'enganya ningú. A d'altres que hi entren per primera vegada, dius, bueno, hi pot haver un punt d'il·lusió, i això, i la descoberta, i una cosa nova, etcètera, etcètera. Però tu seria allò que en portuguès, podríem dir un portuguès, no? Allò de, i por què? I por què? Llessuí, i per què ho fas, tu, això? Per què ho fas? Doncs mireu, perquè té una cosa que, malgrat no ser nascut aquí, per tant, algú inclús, potser d'alguna part del poble, potser se'l mira amb algun ull una mica estrany, etc. Però sou tants i tants i tanta la gent que en el fons no sou d'aquí, però que us estimeu aquest poble com si hi haguéssiu nascut, que això és el que justifica que algú, potser amb no massa raó, decideixi que malgrat que és un marron, que és un problema, decideix continuar al capdavant del vostre poble. I això és el que val la pena per entendre'ns de reconèixer avui algú així com en Llessuí, com d'altres que l'han precedit i que ens acompanyen. Avui esteu aquí per retre aquest punt de testimoniatge, d'agraïment, i per reconfortar-nos i per assegurar entre tots que els propers 4 anys podreu articular, Llessuí i companyia, un govern més fort. Els anys que venen són massa complicats, massa delicats, com perquè es produeixi aquesta necessitat d'equilibris que en Llessuí ha hagut de fer durant aquests darrers 4 anys. Si alguna cosa us puc demanar i us vull demanar, és que l'objectiu que ens hem ficat entre cella i cella és articular un govern fort. Se'm sent? Sí! Fort! Oi, tot el de Sant Celoni també ens han sentit? Bé, aquest és l'objectiu. Aquest és l'objectiu. Fixeu-vos. Tres coses volia dir d'en Llessuí, del que representa en Llessuí i de la gent que l'acompanya.
d'entrada. I ho vull dir cada vegada a tot arreu on vaig i em faig un fart d'anar amunt i avall. En Josep Maria i 911 persones més han decidit encapçalar llistes de Convergència i Unió arreu del país. Arreu. Ningú n'ha fet tantes. Ni mai n'havien fet tantes. Ni en els millors moments del president Pujol havien fet 911 llistes arreu del país. 911 persones, homes, dones, 11.000 persones a les llistes, que venint de Convergència, venint d'Unió, o venint molts del món independent, estrictament, han decidit aixoplugar-se sota la marca, sota el lema, sota el projecte que defensem la gent de Convergència i Unió. Sense amagar-se, i ell ja ho deia, ja, sense amagar-se. No necessitem amagar-nos, no necessitem empetitir les sigles que representem, no necessitem pretendre'ns inventar-nos un nom que ens tapi perquè acabem apareixent com una cosa que no som ben bé el que som, no. Inequívocament 911 llistes al conjunt del país que defensen un projecte comú que comença, acaba amb Catalunya i comença amb cada un dels nostres pobles. I aquella acusació que tantes i tantes i tantes vegades ens han fet de bé, aquests de Convergència i Unió, pots comptar, no els interessa el món local, no els interessen els pobles, és rotundament fals. Si no, no faríem 911 llistes. I si no, no tindríem com a principal objectiu i prioritat aquestes 911 persones als seus pobles per davant de tot. I us puc assegurar que amb en Lleçuí, en Josep Maria i amb la gent de Convergència a Sant Pere tindreu un govern a Catalunya amb el president Mas al costat que us serà còmplice, que us entendrà. Però això no vol dir que en Lleçuí s'empassi els gripaus que se li pretenguin imposar des de Barcelona, ni des del govern de Catalunya. Perquè malgrat compartir el projecte de país conjuntament amb la resta de gent de Convergència i Unió i amb el president Mas, malgrat compartir un projecte que entén el país des dels més petits dels seus pobles, és un projecte que, per tant, incorpora tots els santperes, i si Sant Pere no pogués ser una realitat, no ens interessaria aquest país, no ens interessaria, però fins i tot per això us dic que si fa falta en Lleçuí, s'encararà amb qui faci falta. Perquè en Lleçuí i la gent de Convergència i Unió tenen un projecte de país, però aquest projecte de país es construeix principalment des dels vostres pobles. Sigueu-ne conscients. I no és un bla, bla, bla. I no ho dic per dir-ho. Mireu, hem aguantat 7 anys de tripartit, hem aguantat 7 anys estant a l'oposició, allò que jo dic menjant herba, sense pràcticament res de poder institucional, res, perquè ens van escombrar, ens van arraconar de tot arreu. Hem aguantat això gràcies al Josep Maries. Hem aguantat això perquè, en el fons, la nostra realitat està profundament entroncada amb els nostres pobles, les nostres viles i les nostres ciutats. I es van equivocar aquells que fa 7 anys pronosticàvem que nosaltres érem quelcom que estava predestinat a desaparèixer. Alguns d'aquells que deien, aquests de Convergència només són el president Pujol i només són el govern de Catalunya. I es van oblidar d'en Lleçú i d'en Pujolàs i de l'Icart i de tanta i tanta gent que ha estat i que continuarà fent poble. Aquí i arreu. No cal, si no, no cal. T'ho agraeixo molt. Tu és que tu ets molt pujolista, però en Pujol és l'altre. Jo sempre explico que jo sóc Ferrusola. En Pujol va trencar el mollo. Algú em deia una cosa molt carinyosa i és una mica veritat. Jo sóc una mica Pujol, però una miqueta, només em va deixar alguna molla i sóc sobretot Ferrusola. Jo sóc les dues coses. Perdona, ara me n'he anat. Projecte. És que em despistes.